Durant l'any passat, el Mollet Hub va atendre més de 1.600 persones, gairebé un 18 més que l'any anterior. I durant el 2022 es van crear 48 nous negocis, 7 més respecte al 2021. Entre els serveis que ofereix el Mollet Hub hi ha assessorar i orientar les empreses i comerços cap al comerç electrònic, un àmbit que cada vegada agafa més importància. L'Esther de la Sando té una botiga de papeleria i regals des de fa 32 anys. Fa 3 mesos, però, va decidir fer el salt al comerç electrònic amb l'objectiu d'arribar a un nombre més ampli de clients. Per ajudar a les vendes i també a captar més clients i ajudar els clients també que no hagin de venir sempre a veure les coses a la botiga. A la gent li agrada, no? Lo de l'online, doncs ja ho tenim. Un pas semblant és el que ha fet l'establiment Adrià Carnissers. Es tracta d'un negoci amb una llarga tradició. Tot i treballar en el món de l'alimentació del producte fresc, fa 9 mesos va iniciar-se a les vendes per internet. La comoditat que això suposa pels consumidors ha fet que el negoci fes un pas endavant. Perquè s'ha de fer, perquè si no només et quedes aquí a vendre a la gent que passa per aquí pel carrer i hi ha molta gent que treballa, que no té temps o que viu fora de Mollet. Són dos exemples de negocis que han fet el salt al comerç electrònic. Des de les administracions locals es treballa per orientar i assessorar els negocis i empreses que volen tenir presència a la xarxa. Donem eines i estratègies perquè la gent sigui autònoma, però des del primer dia. És a dir, quan venen aquí detecten que necessiten portar a terme un projecte, sobretot si és un projecte d'e-commerce, a vegades no entenen tot el que suposa a nivell digital o totes les coses que han d'incorporar en el seu projecte. Doncs aquí ho fem, fem uns assessoraments individuals, expliquem en què consisteix aquesta tecnologia i sobretot perquè siguin autònoms i en el dia a dia o a casa seva ho puguin aplicar. De fet, un estudi elaborat per Adobe afirma que el 45% de les empreses, des de multinacionals fins al petit comerç, consideren que aquest any el comerç electrònic és una prioritat. Un salt que cada cop serà més important tenint en compte els hàbits dels joves. Una eina que tenim tots al nostre abast, molt, molt fàcil, que a vegades és molt més fàcil poder comprar, molt més segur i ho estem utilitzant. O sigui, el comerç tradicional s'ha d'adaptar a les noves tecnologies i s'ha d'adaptar a la nova manera que tenim de viure i sobretot a la nova manera que tenen de viure els joves, que són que seran els grans compradors en un termini de 5-10 anys quan ja puguin tenir alguna cosa de poder adquisitiu. De fet, els experts consideren que com més aviat es faci el salt al comerç electrònic, més bo serà per l'empresa perquè li permetrà posicionar-se més aviat en aquest mercat avançant-se a aquells establiments de la competència que encara no ho hagin fet. I si l'experiència del client és bona, permetrà fidelitzar-lo a la xarxa.